Del cor de les Guilleries sortirà un gran espetec que en farà ressons de guerra a les parets de Tavertet. Des de Sau a la Cellera, des del Far al Matagalls, el trabuc d'en Serrallonga tornarà als amagatalls. Torna, torna, Serrallonga, que l'alzina ens cremaran, que ens arrencaran les pedres, que la terra ens robaran. Avui farem un gran recorregut per la vall de Sau Collsacabra. Qui no coneix el Joan Sala i Ferrer, més conegut com en Serrallonga? Tots, oi? És clar que sí. El gran Robin Hood català, el bandoler que robava els rics per donar-li als pobres. La llegenda diu que abans de ser atrapat va guardar un gran tresor per a aquestes terres. Un tresor que mai ningú ha trobat i que encara molts persegueixen. Doncs bé, la ruta que ens espera passarà per alguns dels racons que li van servir d'amagatall. Potser no va amagar el tresor en cap d'ells, potser ni tan sols existeix aquest tresor, però i si tenim sort i el trobem, En fi, el més important és que ens espera un viatge apassionant. Així que anem per feina, però ja us avanço que tinc un pressentiment. Som-hi! Comencem aquest viatge als peus del Collsacabra, un itinerari d'uns 25 quilòmetres que farem en 2 jornades. Ni 8 mandolines ben rostides haurien pogut acabar amb semblant per... El punt d'inici el marquem al Salt de la Minyona, un mirador de gairebé 360 graus que ens ajuda a situar perfectament l'excepcional entorn que ens acompanyarà durant la ruta. La vall de Sau Collsacabra principalment, amb el pantà i les seves cingleres, i també una part important de l'espai natural de les Guilleries Sabassona. Sempre seguint el GR2 i amb un objectiu, trobar un tresor. Sí, ja sé que serà difícil, però és l'excusa perfecta, no trobeu? Després de baixar durant uns 5 quilòmetres a través de senders rodejats de frondosos boscos, arribem a Vilanova de Sau, una de les poblacions més actives de la zona que es troba a tan sols uns 15 quilòmetres de Vic, la capital de la comarca. Vilanova, a diferència d'altres llocs que visitarem, no va tenir una gran influència en la vida del Serrallonga, però, tot i això, hi trobem una plaça amb el seu nom. Els seus carrers, adaptats als pendents del terreny, normalment són poc transitats, però un cop a l'any s'omplen de visitants per assistir a la popular Fira d'Herbes Remeieres. Penseu que som en un dels límits de les Guilleries, i si hi ha una cosa que no falta per aquests paratges és natura i gent que sap com gaudir-ne. Joan Carles? Joan Carles! Ostres, què fas aquí? Què? Com va això? Molt bé, i tu què tal? Mira, he entrat, no he vist a ningú, he dit aquest segur que està dins amb les herbes. Com que tu coneixes el camí... A més he pensat, dic, mira, passo per aquí, fem una infusió ràpida, segueixo amb la ruta, pot ser? I tant, mira, a més m'agafes que estava fent un invent d'aquests dels meus, que tu ja saps que m'agrada fer invents. Oh, sí, aquí remenant, què estàs fent? I donant-li voltes, pensàvem, ostres, el Serrallonga prendria herbes o què? Tu què creus? Home, m'agrada que em facis aquesta pregunta, m'agrada, perquè és que jo estic buscant el tresor del Serrallonga. No foti. En aquella època feien infusions?
Bueno, alguna cosa farien, dic jo, perquè no estarien tot el dia bevent vi, imagino. I llavors No ho sé. pensàvem, alguna cosa per refer-se haurien de fer. I llavors pensant, dic, va, seleccionem unes quantes plantes de per aquí, que en aquella època segurament estiguessin a l'abast de la gent que vivia en aquestes contrades, i posar-li una mica de poesia al tema. És a dir, no només buscar l'herba i l'efecte que tindrà, sinó també una història. Llavors aquí el que hem triat són una sèrie d'herbes que les tens aquí sobre. A mi m'agrada veure d'on vinc i per tant m'agrada posar-me sempre l'herba de la que és, perquè m'imagino una miqueta com se la poden trobar al camp, què és el que poden trobar. Evidentment ara les tenim en sec, perquè no és època per trobar encara massa herbes. Però bueno, per això les tenim de l'any passat i les podem aprofitar. No? I aquí tenim, doncs mira, per una banda tenim la melissa, la tarongina, que això ens aporta els antics romans, els antics egipcis, els antics grecs, deien que era el secret de l'eterna joventut. Després tenim aquí la menta, que tradicionalment s'ha associat a la fortalesa física. Aquí tenim una que segur que t'agradarà molt. Això és el poliol. Dic el poliol pres com cal, et proporciona unes nits, sobretot si tens companyia, fantàstiques. Ah, sí? Sí, això diuen. Que és del pal Viagra, això? Bueno, alguna cosa semblant. Podríem dir que sí, no? Això és sajolida. La sajolida, en principi, és molt interessant perquè és una planta que es considera reconstituent. I per tant, això... Per recuperar bé, o sigui, és a dir, que aquesta és perfecta per mi. Exacte, pels que feu camí. Aquesta seria perfecta pels que feu camí. Ara ja tenim el fonoll. El fonoll, en principi, és una planta molt interessant perquè aporta aquella pesadesa d'estómac que tenim, doncs ens la farà passar. Per tant, vull dir, ens relaxarà i tindrem digestions plàcides. I allà al final tenim marduix. És un parent de l'orenga i això s'utilitza per combatre els paràsits i qualsevol infecció possible, no? Clar, tot això m'imagino que també ho deus fer servir, perquè com aquí a Vilanova de Sau feu la fira de les herbes, correcte. No? Doncs també busqueu... Home, busquem donar-li una mica de joc i sempre cada any posar-li una miqueta d'aventura, de descobriment, etc. Estem en terra de Serrallonga, estem en terra d'herbes, tot junt i cap a dins. Ho provem. Sí? Vinga. Va, m'ajudes, tu me la passes, mira. When I grow up, I wanna live by the sea, smoke and drink, take it easy, read Lawrence Durrell until my eyes bleed. When I grow up, I wanna sleep like a dog, succumb to the joys of a C9 fog. I want a subscription to all the latest drugs. Jubilee, Jubilee, I won't work even if you pay me. I can't put a price on my dignity. Jubilee, Jubilee, I won't work even if you pay me. I can't put a price on my dignity. Com ho veus? Bueno, jo diria que ja està això, que ja hem passat Ja ho tenim. el temps. Ara el que farem serà, traiem el filtre, deixem que escorri, posem aquí per no tacar la taula. Això que ara estem tastant, vull dir, no estem fent una degustació en sèrio, sinó que estem tastant que ens hagi quedat bé ajustada, equilibrada. Gràcies. Bueno, vigila, no cremis, Què tal? Per Serrallonga. És digne d'un bandoler, Bueno, no està per malament. No està gens malament. Escolta una cosa, Joan Carles, encara tens l'hortet? Sí, i tant. Doncs et volia demanar un favor. Tu diràs. A veure si em pots donar una mica de romaní i de farigola. Cap problema. Sí? Podem anar a buscar-lo. Podem anar? Sí, i tant, i tant. Perfecte. Fugim de la desídia i d'avorrir-nos com un flam. Ens posem les botes que ens anem d'excursió al camp. Caminem sempre endavant, caminem sempre cantant. Fem la ruta dels bonjans. Fem periples impossibles, sempre a punt i amb un somriure. Sortim de Vilanova seguint el GR2 i enfilem el camí en direcció al Pantà de Sau, un dels embassaments més coneguts del país, sobretot per l'espectacularitat del paisatge que l'envolta. Que avui sí que serà un dia per gaudir de tot allò que la ciutat ja no s'hi troba. Dalt de la imponent presa de més de 80 metres d'alçada, podem visitar una exposició que ens farà viatjar en el temps, concretament fins a l'any 1963. L'any en què la fisonomia de la vall va començar a canviar de manera exponencial, primer fent desaparèixer el poble de Sant Romà sota les aigües, després amb l'ecosistema que s'hi ha creat i finalment per les possibilitats esportives i de lleure que proporciona.
posat a les motxilles material professional. Els experts preveien que trigués com a mínim 6 mesos a omplir-se, però unes fortes pluges van accelerar el procés i va quedar inundat abans del que es preveia. Tot menys el campanar de l'església, com tots ja sabeu, que resta gairebé sempre fora de l'aigua. La seva imatge sintetitza l'essència d'aquest paisatge, tota una icona de la comarca i de Catalunya. Sí, que serà un dia per gaudir, serà... Arribar fins al campanar és com coronar el cim d'una muntanya. És el lloc més privilegiat de la vall, l'únic des d'on pots mirar el Puig de la Força d'igual a igual. Quines parets més brutals, oi? Doncs si les voregem, trobarem una agulla singular col·locada amb precisió que, com tot per aquí, amaga una curiosa història. Es coneix com el dit d'en Serrallonga. Però en realitat no és el seu dit. Diu la llegenda que després d'un dels seus grans cops, en Serrallonga i la seva banda feien nit aquí, als cingles de Tavertet. Durant la repartició del botí, un dels seus lloctinents, el més jove, no hi estava d'acord i van començar una forta discussió. I la discussió va anar pujant i pujant i pujant de to fins que en Serrallonga no va tenir més remei que acabar-la d'un cop de daga, tallant-li el dit al lloctinent. Ell plorava i en Serrallonga el va agafar, el dit sanguinolent de terra i el va deixar anar, cinglera avall. I allà el teniu, per a la posteritat, vermell al costat de la Roca Blanca. Ai, llegendes, tu. M'agrada aquesta barca. Segur que no li hagués anat pas malament en Serrallonga per escapar dels soldats del rei Felip IV. Vinga, tornem. A partir del pantà de Sau comença el tram més dur de tota la ruta, pujar dalt dels cingles de Tavertet. I per fer-ho, agafarem el camí que voreja el pantà i els seus angostos angles, deixant enrere la part baixa de la vall de Sau i accedint, a través d'un trajecte intens, a la part alta de la serra. I'm sick of all this lying, no matter how I try, I'm always getting the blue. Coronant-la com un sentinella sobre el coll Sacabra, trobem Tavertet, un poblet idíl·lic i aïllat que desprèn una sensació d'extrema calma. Nothing's more painful than true. Declarat bé d'interès cultural, del seu nucli podríem destacar-ho tot. Les seves més de 40 cases construïdes entre els segles XVII i XVIII, l'església romànica de Sant Cristòfol, l'empedrat dels seus carrerons o la pau que es respira en cada cantonada. Just some overreaction, I guess it's because of you. Left my feet. Som en un dels punts principals del viatge, perquè en Serrallonga va venir molts cops fins aquí. I com a homenatge, la colla gegantera de Tavertet ara porta sempre amb ells la figura d'en Joan Sala, un acompanyant d'excepció que, si teniu sort, potser el podeu trobar ballant per alguna de les seves places. Estem arribant al final de la primera jornada i, a l'estil del bandoler, però una mica més actualitzats, buscarem el caliu d'un bon foc i la cuina típica d'una terra que manté intactes les tradicions a taula. Lourdes, he decidit fer parada i fonda aquí a Tavertet. I m'han dit que hi ha un plat espectacular. Quin és aquest plat? El estofat de porc senglar. Estofat de porc senglar. Sí. Que és típic de Tavertet, típic del Jofré, típic de la comarca. De la comarca. Hi ha molts porcs senglars, hi ha caçadors que els cacen, i llavors jo tinc el privilegi de que el meu home va caçar i me'l porta. Això està bé, això Sí. està bé, això no ho pot dir tothom. No. Està aquí sota? Oh, que és una carn diferent, no? Sí, molt vermella. Aquest encara és una mica tendre, perquè n'hi ha alguns que són molt grossos. Porta una mica de greix, que normalment el senglar no en porta. És una carn molt seca i és molt fort de gust. Molt fort de gust, i precisament per això s'ha de fer molt bé. Exacte, i s'ha d'estofar molt bé, es necessita molta cocció. Aquest estofat porta, veig, moltes coses. Sí. Què tenim? Hi ha la ceba, els alls, la pastanaga,
El tomàquet també s'ha de salar i empebrar, i llavors un cop està tot això se li tira el vi, quan ha fet el xup-xup amb el vi, els pèsols, tot amb aigua, anar bullint, que es cogui. I a l'últim, les patates. I també se li ha de posar una mica d'herbes aromàtiques, que jo ja te n'he portat, però tu encara n'has posat més, Sí, he posat el llorer i el julivert. I llavors farem un farcellet perquè llavors no s'escampi, que llavors queda tot més junt i li dona més bon gust. Molt bé, doncs escolta, a partir d'aquí jo sóc el teu ajudant, tu em dius què haig de fer, com ho haig de fer, vull que m'expliquis ben bé la recepta, perquè això ho vull fer jo a casa. Doncs mira, ja podem posar això a la cassola. Comencem ja força. Som-hi! I en un moment ja puja, I ara va remenant i hem d'esperar que això es fregeixi bé. Ara aquí estem fent porc senglar per tot el poble, veig? Quants habitants tenim aquí a Tavertet? Bueno, home, aquí viuen tot l'any uns 40 persones. 40 persones? Sí. Aquesta casa de quan és? Del 1100. 1100? Sí. Doncs és gairebé més antiga que Catalunya. És quasi de la mateixa data que l'església d'aquí. O sigui, li pots posar el que vulguis. Sí, ho accepta tot. El senglar ho accepta tot. Està bé, o no? De verdura, Més carn ja no. Bueno, i ara 2 hores. 2 hores. Justes. I després hi tirarem les patates. Fantàstic. Doncs escolta, xup-xup durant 2 hores. Exacte. M'ensenyes la casa del 1100? Molt bé. Sí? Jo tinc ganes de veure això i veure-ho bé. Diuen que en Serrallonga també feia parada i fonda aquí a Tavertet, això sí, en coves o avencs, perquè en aquella època no hi havia allotjaments rurals. Tot i que ara estic pensant, en aquella època tots els allotjaments eren rurals, no? És igual, el que sí que hi havia en aquella època era senglar, i també el menjava, i com estem fent una ruta en el seu nom, doncs li farem un homenatge. Deixarem-lo del tresor per demà. Anem a tastar això i veure com està de tendre. Quina matela Lourdes per la carn, boníssim. Era un home barbut, també deien que era sorrut. Se'n va anar a les muntanyes a pelar canyes per fugir de tot el món. Estava molt cansat de fer sempre el que li venia marcat, però encara guardava en una caixa rovellada tots aquells vells ideals. Però no viu passant... Ens acomiadem de Tavertet i encarem la recta final d'aquest viatge, travessant els cingles de l'Avenc, un balcó de 200 metres per sobre de la vall, amb les Guilleries als peus, el Montseny al fons i amb unes vistes immillorables del Collsacap. No viu pas sol en un bosc on poc hi plou, dins del vell camió vol veure girar el món. Vulguis o no, la imaginació volarà sola i pedra a pedra seguirem empaitant la llegenda. De fet, aquí és on deien que s'amagava en Serrallonga. Ara enteneu per què va costar tant de capturar, oi? Segur que en més d'una ocasió treia el cap i es deixava endur per aquest paisatge. Tancava els ulls, respirava fondo i seia, tranquil·lament, a escoltar el silenci. Els que sempre volen guerra i encara no en tenen prou. Però no viu... Al final de la cinglera entrem al bosc i un parell de quilòmetres més endavant arribem a Rupit,
un dels pobles més pintorescos i visitats del nostre país. Un indret que sembla fet per admirar-lo i que es conserva tal com era abans, aturat en un passat molt present, que fa que et sentis com a dins d'un conte. Dins del vell camió. Aquí res no ha canviat i el millor de tot és que res no té cap intenció de fer-ho. Només has de mirar al teu voltant per comprovar que Josep Maria de Segarra tenia raó, que Rupit és simplement un trosset viu, humilíssim i amagat del segle XVII català. Molts creuen que si el tresor del bandoler va existir de veritat, possiblement estigui amagat entre aquests carrers de pujades i baixades. És la nostra última opció, així que no ens queda cap més remei que buscar-lo, però canviant radicalment de mirada. Hola, Hola, bona tarda. bona tarda. Una pregunteta et volia fer, és només Sí. un aclariment. Això que estàs tocant és un flautí o un flabiol? Un flabiol. I en concret, un flabiol tradicional, perquè hi ha el flabiol modern, que és el de coble, i aquest és el tradicional, que sempre va emparentat amb el seu tamborí. Sempre van junts. Sempre van junts, això no es toca pas sol. De fet, estic esperant una colla de nens que vindran aquí per gaudir d'un conte vivencial a Rupit. Conte vivencial. Exacte. O sigui, entrarem a les pàgines d'un conte que ens transportarà en un viatge en el temps 400 anys enrere, a la recerca del tresor del bandoler Serrallonga. Doncs mira, ja és casualitat això, però jo vinc des de Vilanova de Sau fent tota una ruta pel GR2 i una de les coses que estic buscant és el tresor d'en Serrallonga. No, però està bé, de fet, Rupit és del segle XVI, XVII, no? Sí, O sigui, i segueix exactament igual. Rupit, l'aspecte que té avui és tal i com el va veure en Serrallonga els dies que va passar per aquests carrers. Déu-n'hi-do. I dius que tot això ho faràs amb una colla de nens? Sí, els estic esperant ara mateix. Tard o d'hora haurien d'arribar en un moment o altre. Molt bé. Deuen ser ells, no? Coita, sí, tota aquesta colla venen aquí. Ja estan venint, no? Mira, i sembla que venen amb ganes, eh? Hola, benvinguts, eh? Anem a fer un viatge en un conte vivencial. Sabeu que a Rupit hi ha un pont penjat molt famós arreu? Doncs hi ha un secret darrere d'aquest pont penjat. No és un pont penjat. Sabeu què és? És un túnel del temps que ens permet anar fins a 400 anys enrere. Però no s'hi pot anar de qualsevol forma. Ens hem de preparar, ens hem de vestir adequadament. I jo ara us indicaré què sereu cadascú de vosaltres. Aquí tenim el bandoler Serrallonga, que tenia un pedrenyal. Tu seràs el senyor Batlle. I aquí tenim un pagès. El Serrallonga no estava sol. Aquesta és la teva espasa. I aquí tenim una de les bruixes. Pel nen més gran de tots, un altre bandoler. I el rei. Ara que ja estem a punt, ja és el moment de travessar el túnel del temps. Benvinguts al 1594. Aquest any, en aquest poble que avui veieu, és com si hi hagués una maledicció que feia que hi hagués molta pobresa, fam, guerres, terratrèmols i epidèmies. I va ser aquest any que va néixer a Viladrau un nen que li van dir Joanet. I per evitar que aquest nen fos víctima d'aquesta maledicció que hi havia per tot arreu, sabeu qui va ajudar en aquest nen que naixés? Una bruixa. Després de més gran, el Joan va decidir marxar d'aquella casa i així va ser com va anar de poble en poble fins que va arribar un altre mas que es deia Mas Serrallonga i va conèixer una dona que es deia Margarida, amb qui es va casar i van viure a la casa del Serrallonga. És des d'aleshores que en Joanet es diu Joan Serrallonga. Llavors, Serrallonga no era el seu nom? Serrallonga no era el seu nom original. El seu nom original, el seu cognom original era Sala.
perquè va néixer al mas la Sala de Viladrau. De fet, això ve d'una època on els cognoms els posaven les cases on la gent vivia. Això encara passa a Rupit. A Rupit, molts de nosaltres, el nostre cognom el posa a la casa on vivim. El cas és que en Serrallonga, aleshores va començar a viure, a treballar de què? De pagès, però la maledicció que planava per aquestes terres i va tornar a picar la porta, amb la forma d'una persona que era de Rupit i que havia robat unes capes. I li va demanar a en Serrallonga que li amagués aquestes capes. Però llavors això va arribar a oïdes d'un altre senyor que li tenia molta ràbia al Serrallonga i el va trair. I el Serrallonga, quan va saber que aquest altre senyor l'havia traït amb un pedrenyal com aquest, xap, el va disparar i el va matar. És a dir, que en Serrallonga és un bandoler, però ho és de casualitat. Això passava molt. Són víctimes de les circumstàncies de la seva vida. Ell era com un hereu consorte, amb el qual havia tingut molta sort. No era propietari de les terres, però bueno, la seva dona sí, per tant, tenia una vida que per l'època no pintava malament. I un cop de mala sort, el cas de les capes, és el que li va trastocar tot el seu futur. Així que, us agradaria anar a conèixer el tresor d'en Serrallonga? A veure si el podem trobar. Som-hi! El trobarem, eh? Doncs vinga, fem uns equips aquí, comencem ja a buscar el tresor. Vale, vosaltres dos, aneu al costat de l'església. Va, ràpid, que el trobarem. Vosaltres, veniu amb mi. Espera, Arnau, si trobem el tresor, t'ho faré saber. Si us plau. Apa, va, Arnau, som-hi. Del cor de les Guilleries sortirà un gran espatec que em faran ressons de guerra les parets de Tavertet des de Sau. La recerca ha estat dura, però el nostre viatge encara no s'acaba aquí. A una mica més de 2 quilòmetres del poble, resseguint la riera, trobem un dels espais més impressionants d'Osona i de Catalunya, el Salt de Sallent. Un salt d'aigua de més de 100 metres de caiguda que ens proporciona una última foto per emmarcar d'aquesta ruta i ens delecta amb un últim gran espectacle. La terra ens robaran. Torna, Serrallonga. Potser no he trobat ni joies, ni plata, ni or, ni res que s'hi assembli, però he entès a la perfecció que l'autèntic tresor d'en Serrallonga, aquell que més s'estimava el bandoler, l'he tingut tota l'estona ben a la vora, repartit per aquest paisatge, imprès en aquesta terra i reflectit en el cor de la seva gent. Les pedres de la terra